farem, que en sortirà. I si ens surt mig boturut, aquí no som a Hollywood. I si volem que molt distret, Déu-nos en guard, ja està fet. Cerdà, Cerdà, i et va matricular. Cerdà, Cerdà, Cerdà. Trobo que triguen molt els convidats. I aquests batejos duren massa, no s'acaben mai. Tantes cerimònies. Això no està bé que ho digui vostè, que és del gremi. Sort. Oh, aquesta noia tan bufona també és monja? Sí, però és una monja molt lleier. Ah, sí. Jo no. Jo sóc de les d'abans, de les de tota la vida. Ja ho veu. 40 Sí. anys en el convent i només en surto per coses familiars. És clar. Casaments, batejos, comunions, defuncions... Avui no m'he pogut quedar a l'església al bateig del fill de la meva neboda perquè em mareja l'olor dels ciris. I ara, que no fan missa al seu convent? Sí, però servidoreta té dispensa. Ah. Mentre les altres madres van a missa, jo arreglo el transistor de l'hermana tornera, el vídeo de la madre superiora, el videocasset de Sor Relicario... La madre té molta traça. L'altre dia va arreglar la camineta del convent ella sola. Ai, senyor, si només era el Delco que se'ls havia mullat. I això que no en sap de mecànica, la madre. És un do de Déu. Que no menjaria uns confits, madre. Ai, pobra de mi, si no tinc dents. Veiem. Costen, Costen, potser... Miri, potser... Una copeta d'aromes de Montserrat. Com? Els destrobarà. Com que, madre? Ai, si és ben bé aigua beneïda, és per estovar els confits. Sort, no comenci a repartir propaganda del Partit Comunista, que la veig. I em xivaré a la madre superiora. Es pensen que no hi toco jo, però ho veig tot. Aquí, Sor Magdalena de la Invicta Cruz, és massa moderna pel meu gust. Ara va amb moto. Ara llegeix El País en lloc de la hoja parroquial. Va. És que són altres temps, madre. Una altra vergonya, diria jo. Ja em dirà si fa monjo, aquest vestidot que porta. Va. No sé on anirem a parar. Ai. Jove, acosti'm l'ampolla d'aromes del Montserrat, així m'estalviarà d'aixecar-me. No li doni, que li va malament per la salut. Els whiskies que es pot vostè deuen anar malament per la salut. Ai. Si és el que jo dic. El bon Déu... Quan els jueus anaven perdudets pel desert del Sinaí, els va enviar el manà del cel i els catalans ens han enviat les aromes del Montserrat. Agraïm-li-ho. Senta, segueixi'm, Sor, segueixi'm. Passi el favor. Cambrers, senyor. Cambrers, senyor. Que em
preparat. Senyor, un bon menú. Gambes a la planxa, fetge amb all i julivert, entremesos variats, cigrons estofats, musclos a la marinera, escudella, sopa d'all, cargols a la llauna, truita d'aubergínia i arròs amb conill. Pollastre rostit i a la cassola amb prunes i pinyons. També hi ha pollastre rostit i a la cassola amb prunes i pinyons. Calamars a la romana, truita a la navarra, polpa a la galleta, i llobarro al forn, sarsuela de peix, angules a la bilbaïna, i ossets a la brasa, bacallà al pil-pil, bacallà al pil-pil. Pollastre rostit i a la cassola amb prunes i pinyons. També hi ha pollastre rostit i a la cassola amb prunes i pinyons. Botifarra amb seques, bistec amb patates, ronyons, cap i pota, filet xateaubriand, fruita, crema catalana, préssec amb almívar, pinya americana, flan, postre de músic i mel i mató. I després, un cafè, i licor, i que els faci bon profit. I que els faci bon profit. Ja estan arribant els convidats. Ràpid, jo aquests pelos. És la tieta. Ai, reina. Ai, ma. Ai, quina il·lusió. Sí, és el meu marit. Tant de gust. Sort Magdalena. La invita a tots. Aneu, divertiu-vos. Doncs, què vols que et digui? Sí. El sermó l'he trobat pobre. Dona, avui tot va més de pressa. No em repliquis. Era pobríssim. Segur que ha estat cosa de la teva germana per estalviar. Sí, Joana. Mira el Tiberi. No s'escaldaran, no. Tocarem una gamba per cap. Sí, Joana. Deixa'm mirar el local. Oh, és ben rònec. Per mi que fan rebaixa por derribo. Si no, ja em diràs de què vindria a fer aquest convit. Amb lo garrapa aquesta germana. Hi ha molt poc menjar. Això no es pot negar, eh? Molt poc. Aviam. On som nosaltres? Aquesta no. Mira, allà. Estem allà. Quina vista. Estem allà, Roset. Mal rotllo, tia. Fatal, tio. És que la família és d'un demacia, que és too much. Però un dia a l'any... Ai, dos pobrissonets captaires. Els deu haver recollit la meva neboda per compartir amb ells les menges que ens envia Santa Tereseta. No, madre, que són dos passotes. Què diu que són, filla? Veus una mica de respecte, una religiosa. Ostres, és la tieta monja. Ui, a mi me la repentinfla, però no hi ha més remei. Anem, dir-li alguna cosa, va. Ai, si són els 6 quilotres vins. Ai, reina. Quin collaret. Oh, el local és deplorable. Hi ha un dit de pols. No em trauré les pells perquè encara me les embrutarien. Sí, Joana. Per mi, que la teva germana ho ha fet expressament de fer un convit aquí. Sí. És com si la sentís. Cojamos un lugar bien guarro para que se ensucien las pieles de la Joana. No, dona. I tu què saps, que la sentí de tu? No, si la qüestió és portar-me la contrària.
Mira qui arriba. És la Mercè i la nena. Fem veure que no sabem qui és aquell, Ai, sort. El temps passa que no te n'adones. Fa 4 dies que batejava amb aquesta nena i ara ja és de... Què has dit que eres maca? Underground, Ai, que tia. és mona. Sort que la veig, Vostè no té contenció. Així que ja a la més mínima ocasió ja està amb els paperots. Jo passo, tia. No, nen, que la teva tia sóc jo, fill. Ai. Madre, és el llenguatge que gasten els anarcos aquests. Bona, Nens, fills, no us passeu el cigarret, que no us pot ser bo. Dejú no. Va, teniu. Compreu-vos un paquetet cada un que la tieta us convida un dia. Agafa. Ai, senyor. Ara arriben els convidats aquests. Ai, pobra de mi, no veig res. Què porten ara, un tocinet? No, madre, que és la seva neboda, la senyora Puigcasals i la seva filla. Ah, la Ramoneta. Ai, senyor, no l'he vista des de que va fer la primera comunió. Té el cel guanyat a la terra aquesta criatura, perquè Nostre Senyor li va enviar una bona creu. Quina madre? Anem que veuràs la tieta. Vine, dona. Fira, que ets estranya, vine. Tieta, hola, maca, que maca està, oi? Ha quedat igual, sembla que respiri. Aquesta ximple em parla com si ja l'hagués dinyada. Tieta, jo parlaré poc perquè encara portes punta de boca. És que li han fet l'estètica, sí. Sí. I l'han deixada així. Ai, trobo que l'han empitjorada. Esclar, deu haver anat al metge del seguro. Un seguro? La trobo molt bé, tieta? És que el senyor en té voluntat. Quin senyor? Déu talòs. Ai, aquests homes. No tenen res, no tenen paciència, no tenen res. No voldria pas una peladilla, tieta. Si de cas és una copeta de moscatell. No faci barreges, madre. Si li diu a la madre superiora, jo li diré que vostè s'escriu en la passionària. I el nen? Miri'l, ara arriba. Ai! La tieta més maca del món! No, fill, no, que no tinc salut. Mira, tot el menjar per terra. Segur que la teva germana ens vol enverinar. Ai, Cinto, nen, ai, que ets bufo. Vestit així d'úser de la guàrdia, sembles el retrat del teu oncle Bartomeu. Que el cel sia. No vaig d'úser, tieta, que vaig de caqui. Calla, no diguis porqueries. Porta una cadira a la tieta. Sí, Aquest tieta. jovent d'avui en dia. No me'n parli del jovent, tieta. La filla gran la tinc fent de hippie a Katmandú. Sempre vaig dir que aquella nena era molt mal educada. Més ben educada que el teu nen, que ja l'han agafat 3 vegades per drogues. Joana? Mercè? Que s'ha fet a droguer, el Joaquimet. Com que no em venen a veure mai, no m'assabento de res. A un home tot li és permès. En canvi, la teva nena, als 14 anys, ja no estava sencera. Ai. Cap geperó no es veu el gep. Que és geperuda, la nena de la Joana. No, tieta, és tomaca. Mercè! Joana! No entenc res. No s'hi fiqui, tieta. És una baralla entre cunyades. No m'hi ficaré, que prou feina tinc. Però està bé que defensin les nenes respectives. Això vol dir amor de mare. I més sagrat que l'amor de mare, només hi ha l'amor al Senyor. Anem, mare. Això em recorda sort quan érem de missions a la Xina. Vam viure un cas d'amor de mare que ara mateix us l'he d'explicar. Horror! Va ser a Pyongyang. Madre, que Pyongyang és a Corea. Aquesta sort em vol aixafar l'anècdota. A Pyongyang o Kyoto, què hi fa? L'amor de mare és únic i sublim. Ai, quina dolor més gran a la meva ànima. Quina espina d'agonia claves en mon cor. Xu-xing-xou, fill meu. Patidora que sou, marona. Mare no fora si no patia pel teu destí. Xu-xing-xou, fill meu. Que he passat el que no has vist per pujar-te, fill de Buda. Ho sé, marona, que heu estat abnegada. Vídua em vaig quedar des de ben joveneta. I amb els 4 iens que guanyava de vendre castanyes
a la porta de la ciutat sagrada, et vaig enviar a estudiar a la Universitat de Xangai. Jo em privava de tot. No menjava, no anava ni al teatre Kabuki, perquè gastar els calarons hauria estat com privar-te d'una distracció o un entull a la ciutat. Chu-ching-chau, fill meu. Per això us tinc en un altar, Marona. A l'altar dels màrtirs consumidets, em tens? Perquè aquesta ganivetada que ara em claves, Chu-ching-chau, fill meu. Però, mare, a tothom li arriba l'hora de casar-se. Sí, ja hi pensava, jo. Però a la meva manera, a la manera d'una pobra mare xineta que vol el seu fill pels rectes camins que mana Confuci. Jo et veia feliç espòs de la vella flor de gerani que és tan polida, o de flor de bugambília, la filla dels adroguers que és tan estalviadora. Chu-ching-chau, fill meu. No em feien peça, Marona. Jo picava més alt. Per això de no casar-te per la llei de Buda i pel civil i a la llunyana Londres. És que si vostè ho prefereix, estimada sogra Flor de Crisantem, podem casar-nos per l'església budista. És veritat això que diu, Chu-ching-chau, fill meu? Sí, Marona. Lord Stempleton, pare del meu Wilfrid, i està d'acord si després anem a passar la lluna de mel a les seves possessions de Sevenoaks. L'important és que no es trenquin les ancestrals tradicions del celeste imperi. Lluat sigui Buda, que ens porta la felicitat pels camins més impensats. Fills, creixeu i multipliqueu-vos. Un bon gendre sempre és una benedicció per qualsevol mare. Abracem-nos per demostrar que no som dolentes ni criticaires. I que és l'amor de mare el que ens fa ser així. Que boniques. Per cert, la tieta, quin rotllo. Tieta! M'ha agradat que sigueu així. Potser la meva dona té raó. Hi ha molt poc menjar per tanta gent. Sí. Anem a seure allà. Ben mirat. Ja fa 2 hores que hauria d'estar cantant al Liceu. Però he telefonat al senyor Pàmies i li he dit: avui bategen el fill de la meva germana gran. Que comencin l'obertura sense mi, que jo vindré després. Ja fa 2 hores que deuen estar amb l'obertura. Per això ja he vingut vestida així, per fer més via. M'afartaré i després aniré a fer la funció. No sé amb què t'afartaràs. Mira. Perboten! Doncs jo, per fer els meus aguts, necessito abans 2 pollastres i un plat de mel i mató. Doncs vas bé. Tieta! Tieta! Què és això? Què és el dimoni dels pastorets, això que ve, sort? No, madre, la seva neboda, la cantante wagneriana. Que bé, que bé. Tieta! Tieta! Cuida't un ull! Dragoneta! Mafil! L'ull d'aquesta beneita m'ha embrutat la punta de la llança. Com podré anar a cantar d'aquesta manera? M'ha deixat bon! M'ha deixat bon! Una altra creu que t'envia el senyor, fill meu. Coi, doncs li podíem enviat a l'Ursulàndius. Un botiquí, corri! Mira, nena! Quan s'és lletja, ja no veu la filla. Ai, senyor, quin esmerament. Cielos. És ell. És ella. Vostè. Ramiro. Elisabet. Ja no em dic Elisabet. Ara em dic Sor Miranda, de la Verge de Núria. Han passat tants anys. 50. Com a mínim. Sembla que va ser ahir. Més aviat sembla que era fa 15 dies. Em van dir que l'havien mort a la guerra del Marroc. I a mi que vostè s'havia casat amb el viu dels rius. I ara, jo sé d'un altre home que no fos vostè. Mai. Aquell dimarts de la setmana tràgica,
vaig decidir agafar el vel. Està ben igual. Ai, calli. Les plesanteries d'aquest món ja no són per mi. S'assemblava a la Raquel Meller, que era un no dir. Sí que m'hi assemblava. I vostè era escupidet, el noi del sucre. Ai, no, però vostè era tan vistosa. Sí, tenia tots els homes als meus peus, però els vaig canviar per un únic amo i senyor. Salut. Encara la recordo, tan encisera. Aquell creuer que van fer a la illa de Mallorca, pagat per l'exímia poetesa Sílvia Ocampo. Encara la recordo. No, senyor Marajá, impossible. Jo no he estat mai a Ranxipur. La Costa Blava, oi, Petetra. 3 dies en una excursió del Centre Cultural d'Horta. El casino de Baden-Baden, no. Insisteixo, em deu confondre amb un altre. Jo només sé jugar al 7 i mig. Ah, senyor Rockefeller. Me'n recordaria? Jo, cruel, no. És senzillament que no he anat mai a esquiar a Cortina d'Ampezzo. Sí, totes les dones són igual, no me'n blasmeu. Ai. Oh, quin bressolet. No el puc acceptar. Esclar que tinc un preu. Però és un preu elevadíssim, de barcelonina com cal. No el podríeu pagar amb tots els vostres milions. Ai. Xampany. M'encanta el xampany rosé. No us fa por que ho sàpiga madame la baronesa? Jo, coqueta. Ai, tornem que sóc cruel. No. Sóc senzillament una dona de món. No sóc ballarina russa, no. Soprano grega, i ara... Princesa repudiada... Nenes, m'han confós amb la Soraya. Hollywood? Cinecittà? No. Carrer del Bruc, cantonada Diputació. Ai, patiu, cavallers. Només us diré una cosa. No sóc la que semblo ser. Sóc la viu d'Alegre o la viu de Clicot, tant se val. Escolteu, nenes fadrines, quin fora el destí de les dones si no el de plaure? M'han dit enigmàtica, quin estremiment. Sento dir que tinc carisma. Mai me les he vist tan madures. Concedir, ser despòtica, acceptar, doler i voldre, Sí, monsieur l'ambassadeur, pregunti. Seré cruel amb ells, implacable, seré tirana. Que on és la comuna dels homes? Vagi, pregunti-ho al cambrer, sòmines.
Perdó. Que n'era, d'encisera. Ai, ja ho veu. D'aquella alegria, d'aquella frivolitat, ja no en queda res. La màxima llicència que em permeto és veure els programes de la televisió del senyor Losarov. Tancada en un convent per culpa d'un equívoc. No se n'hagués anat a la guerra del Marroc, beneit, que ja li ho deia. Aquestes coses solen passar. Sí, sobretot a les pel·lícules de la Sarita Montiel, eh? Deu haver patit molt, àngel meu. Nostre Senyor m'ha donat consol en forma d'ampolla de moscatell. Santa. Màrtir. Adéu. Ciao. Ciao. Quina inconveniència venir-me amb aquesta llauna 50 anys després. Va. Ja som aquí! Que arribaré al Liceu acabada la funció. Ui, més Ramoneta. Pobrissona. Amb l'ull regalimant sang i veia molt poc. I ha ensopegat en tan mala fortuna que ha anat a caure damunt d'un canelobre i s'ha buidat l'altre ull. Diu que no li quedarà altre remei que fer-se monja. Una monja cega. Només ens faltaria això. Calli vostè, protestant, més que protestant. Això és que... Que no vol veure el nen, I tieta. tant, i sí. I doncs, i deixeu-me'l veure. Encara queda xampany com morro la És que a la sala del costat celebren un enterrament. Esclar, els uns neixen, els altres moren, ja ho diu la Bíblia. Ah, mirem la criatura, de ratolí. Ja li heu posat talco? La tieta sempre pateix. No, jo ho dic perquè no us passi com l'altre, que no li vau posar talco i es van escardant, i ara li caia una cameta, ara un bracet, ai, senyor. Ai, no m'ho recordi, tieta. Va, dona, va, au. Com li heu posat? Ovidi. Ovidi? Ai, pobret. Ja s'hi entendrà. Ovidi, diu. Sort, no és com aquell cantant que surt a la televisió que quan el senten les monges joves del convent aixequen el puny. Sí, ai, ara que diem de cantar. Família, família. Què farem? Ja sabeu que jo sóc pobreta i us obsequiaré com sempre amb una cançoneta. Una mica de picardia, però alliçonadora, eh? Ara. S'animaran tots, eh? Va, gràcies. 1, 2 i... Un frare s'estava un bon dia seient sobre l'herba d'un prat i contemplava amb alegria tot allò que Déu ha creat. Veient a prop seu unes vaques que pasturaven amb ramat, va dir-se estan molt apinyades, és massa petit aquest prat. Ale, aleluia, aleluia, tots! Ale, aleluia, aleluia. Llavors va aixecar la mirada, sentint que xiulava un pardal, i va contemplar com volaven, tot ple d'ocellets allà dalt. I el frare somiava, i es deia una mica amoïnat que em perdoni la gosadia, però aquí el bon Déu s'ha equivocat. Ale, aleluia, aleluia.
són tan escarrancits. I les vaques que ara no hi caben, que volin pels cels infinits. I mentre el frare rumiava, un entremaliat passarell va deixar anar una pastarada directe sobre el seu clatell. Senyal divina, el frare va quedar astorat. Perdona, bon Déu, ma supèrbia, ja veig que ho tens tot ben muntat. Si un animalet tan raquític ja m'ha empastifat d'allò més, penseu quin bunyol que seria si això d'una vaca caigués. Ai, que caurà! Ai, prendrà mal. Més. Criatura. Ànima pura. L'ufuet. És mona, per això sé que hi tot, oi? L'entendria. Ho hagi de veure, això. Jo tinc el cor per la gola. Sí, sí. Ai, que les coses. No és un res, Mira, a mi em diran criticaire, però si no ho dic rebento. Rebenta, dona, rebenta. S'ha de ser molt garrapo per convidar gent de bé com nosaltres amb aquesta misèria de Tiberi. Que és una indirecta, això? Perquè si ho és... Que tens cua de palla, nena. No em provoquis, Joana, que et fotrem el nen, no! I ara que el trencareu com l'altre. Ben mirat. Té raó la Joana. Com és que hi ha tan poc menjar amb el que hem pagat? Esclar. Mira, és que això no pot ser. Anem, sort que ja és tard. Sí, no fos cas que la madre ens renyés. No, més que res, perquè no veuríem el començament del capítol de Raïsses. Nosaltres ja ens n'anem. Tan d'hora, tieta? Sí. Una estoneta, dona. No. Acompanyarem el cotxe. Mercès, filles. Quina vergonya, em voldria fondre. Bé, vaja, tieta. És que vostè no és carmenta. Sempre ha de fer el mateix. Ho veus com ens els havíem gastat? Que consti que no és per mi, que és pels pobres. Ah, sí? I no necessita res més pels pobres? Si de cas una botelleta de moscatell, que els agrada molt. Anem, sort que encara rebrem.